porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. L'obra de teatre. La Pepa i els seus amics preparen una obra de teatre a l'escola. Representarem la Caputxeta Vermella. Vinga! Tots tenen el seu paper i l'han d'assajar a casa. La Pepa farà de Caputxeta Vermella. La mare li ha fet el vestit. I el pare l'ajuda a assajar. Molt bé, Pepa. Què és el primer que dius? Hola, sóc la Caputxeta Vermella. Sí, senyor. I després? Me'n vaig a veure l'àvia. Me'n vaig a veure l'àvia. Bravo! Molt bé! En Daniel farà de llop dolent. L'avi i la mare l'ajuden a assajar. Sóc el llop i sóc molt dolent. Hauries de procurar no riure. I feu una mica més de por. Mira, prova de fer-ho així. Soc el llop i sóc molt dolent. Ah, te'n menjaré! Ah! Ho veus? Sí, d'aquesta manera fa molta por. En Pere farà de caçador. I salvarà la Pepa del llop dolent. Jo sóc el caçador i... En Pere és una mica vergonyós. Ei! Ara has de dir. Ara mateix et faré fora, llop dolent. Et faré fora, llop dolent! Perfecte, ho fas molt bé. La Rebeca farà d'àvia. M'expliques què he de dir? A veure, al principi de l'obra el llop et tanca l'armari del dormitori. I al final de l'obra apareix el caçador, que és el que et salva. I llavors li has de dir... Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fantàstic, ho has dit molt bé. No se la vol perdre ningú, l'obra de teatre. Senyores i senyors, benvinguts a l'obra de teatre. Per tots vostès, la Caputxeta Vermella. Tot seguit us presentem els actors de l'obra. Sisplau, sisplau, pel bé d'aquests grans actors no es permet fer fotografies. Amb tots vostès, la Caputxeta Vermella. L'avi és a casa seva. Qui l'ha vingut a veure? Sóc el llop i sóc molt dolent. Molt bé, Daniel! Ara, pla, en Daniel no se'n recorda del que ha de dir. Àvia, t'has d'amagar a l'armari. T'has d'amagar a l'armari. Ara el llop dolent fa veure que és l'àvia. Oh! Hola, sóc la Caputxeta Vermella i me'n vaig a veure l'àvia. Bravo, Pepa! Pare, que no saps que no es poden fer fotos? Ostres, no me'n recordava. Continua. Ara me'n vaig a veure l'àvia. Ostres, tu no t'hi assembles gaire a l'àvia. Quins ulls més grossos que tens. I quines dents més grosses que tens. Oh, tu no ets l'àvia. Ets el llop dolent que volta pel bosc. Oh! Auxili, auxili! Però mireu qui arriba, just a temps. És en Pere el caçador. Auxili, auxili! És en Pere el caçador que arriba just a temps. En Pere és una mica vergonyós. Pere, vols que surti a l'escenari amb tu? Sí, sí! Ets un llop molt i molt dolent. Ja està salvada, àvia! Visca! Moltes gràcies. Bravo! Bravo! Molt bé! Molt bé! Fantàstic, bravo! L'enhorabona, Pere, ho has fet molt bé. Gairebé ho has fet tan bé com jo.